Hola, jo sóc l'Arlet Mitjavila. Què és el que a tu et fa por? A mi, sincerament, que em fan moltíssima por les pel·lis de terror. Sí, però això sí, molta gent li té moltíssima por a parlar en públic. Segur que algun cop us ha passat d'estar fent alguna presentació i que us poseu molt nerviosos, no pareu de tocar-vos la roba. Bé, doncs avui us presentaré 2 tips i 2 coses que no has de fer. Primer tip. Si estàs parlant a una classe amb 2 persones, si et fa molta vergonya mirar-los als ulls a les dues, pots imaginar-te una altra persona entremig i semblarà que els estiguis mirant a les 2 persones a la vegada. Segon tip. Això jo ho utilitzo abans. Sí, però jo em poso els pelutxos. Llavors m'exposo com si fos un teatre. Vaig exposant mentre els miro als ulls. Llavors semblen persones. Primer error. Sé que és molt fàcil dir-ho, però molt difícil fer-ho. I és no et toquis la roba. És que a mi em posa molt nerviosa. Segon error. També em molesta molt, perquè és que està tota l'estona movent-se. Però no movent-se, o sigui, caminant. No. O sigui... No. Molesta molt i se't nota moltíssim que estàs nerviós o nerviosa.